Bé, continuem navegant a l'estret de Magallanes i ara ens aturem, fem aturada, encara que no hi hagi costa, però ja ho sabeu que sempre fem màgia, a més, sí, a través del riu sí que dona a l'aldea, perquè aquest proper dissabte tindrà lloc la quarta edició del Maridatge, en este cas musical, i també, per cert, des de realització us heu deixat una miqueta la connexió oberta, no sabem si és que està el senyor Magallanes per allí, i també parlarem d'aquesta festa de la sega de diumenge a la finca de Rabanals, a l'ermita de l'aldea. De seguida en parlem perquè teníem nosaltres a Irene Negre, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de l'Aldea. Benvinguda, què tal? Hola. Com estem? Gràcies. I el regidor de Tradicions, Pepe Cavaller, també. Moltes què tal? Gràcies. Bueno, què us sembla este camarot, com aquell qui diu, que ens han muntat aquí? Irene, que avui estàvem fent història, però és que tu ho vas fer, vas formar, sí. Tu vas ser presentadora de la casa. Sí, vaig fer el programa de Bressí, la veritat és que ja l'he dit als companys quan ho he vist, que dic, déu-n'hi-do, heu apostat fort, molt bé, m'alegro molt, perquè, i que et sentigues còmoda, perquè tens tots tant, els luxes, tant, eh? Ara, si voleu, mos assentem i ja veureu quin sofà més còmode que ens han posat de seguida. Vas passar de... Com és que t'hem passat a la tele? Diu, perquè... Bueno, havíem de fer el programa de Bressí, sí, que era conjuntament coproduït en l'assemblea i vaig venir a negociar amb la Lassa i em vaig trobar de cop el mateix dia de dir ei, presenta el programa, i dic ui, jo no ho he fet mai això, però com no soc de dir que no, dic, vaig a provar, a veure què passa, vaig provar i més bé més malament me'n vam sortir i els companys aquí em vaig sentir molt a gust i me van ensenyar, vull dir que superbé. Sempre en algun moment donat te podem tornar a rescatar i dir va Irene, no, però ara ja vens com a política, ara és diferent la cosa. Sí, tinc una miqueta més de faena, però jo per vosaltres faig un hueco a l'agenda. Us sembla que ens sentéssim, sí. I així us poseu còmodes. Espero que no us maregéssiu. Normalment ara encara anem en bona mar, eh? No hem tingut mala mar estos dies, vull dir que tampoc. Ai, no, espera't, no hagut... que em penso que se girarà mala mar. Ja ho he dit jo que venen al principi, que potser venen temps, però com que de moment estem aquí, potser de moment hi ha més moviment a la terra, ja ho veurem, no? Sí, ja ho veurem. Estirem pendents. O si ve la marea o ho aguantem. Bueno, comencem parlant d'este maridatge musical, però que ha penjat el cartell de complet. Sí, sí, eren places limitades i de fet ja vam, quan vam negociar en els restaurants el canvi de data i quantes places ocuparíem, ja ho vam ampliar 100 places a 300 persones i el dia 23 s'acabava la venda, però clar, com eren places limitades i s'acabava abans, havíem de tancar, i en dissabte ja vam tancar la venda online per a guardar alguns tíquets per si algú presencialment volia comprar-los que s'havia quedat sense, i el diumenge es van esgotar, ens va tocar comunicar ja que s'havien acabat les 300 places. M'ho sap molt mal perquè hi ha molta gent que s'ha quedat fora, però clar, no creiem que hauria tampoc tanta resposta ampliant 100 places, i ampliàvem molt. I de cara a l'any que ve ja... Tenim un previst, no? Dic, doncs vinga, va, anirem una miqueta més enllà. En què consisteix el maridatge musical? Bé, el maridatge són 6 vins i 6 tapes, una d'elles dolça, i també tenim la sort que els restaurants del poble ens han col·laborat tots i ens faran cadascú una tapa. I els de Bioorigen, que són els que fan aquest tipus d'acte, faran la presentació del vi, de la tapa, qui ha fet la tapa, i en música, en jazz, en directe, d'un quartet, i la col·laboració dels quintos de l'aldea, els nous quintos que ens entren ara a treballar forts, amb moltes ganes. I després, quan acabarà el maridatge, un DJ per acabar de tancar la nit. A més, un sopar, entre cometes, espectacle, no? Sí, la veritat és que per 15 euros està molt bé. Suposo que és l'èxit, no? Una mica tot el que oferiu, el preu que oferiu, que això ajuda que de cop i volta diu, ho hem ampliat sempre i ja està. Sí, sí, sí. És que també el tema de les places limitades també ens ve lligat en que alguna etapa requereix una elaboració amb molt de temps i no podíem ampliar. Ja vam preguntar-ho de si es podria ampliar una miqueta, però ens va ser impossible pel tema de la realització, de la confecció de la pròpia tapa. La cosa ha de sortir bé, no es tracta de fer aquí un pica-pica, sinó que es tracta de fer un maridatge tal com cal. I servirà una mica per ambientar el cap de setmana, perquè l'endemà, festa de la sega. Com tenim l'arròs? Lo tenim bé per a segar? Doncs la veritat és que no molt bé. No molt bé, encara està una miqueta verd. No molt bé, no és que estigui verd, és que mos ha aplanat tot. S'ha agitat. I la veritat és que, veuré, igual ho segarem. A mi tant. Han deixat un tros d'arròs de la finca de Rabanals, que és una altra veritat per a segar, perquè vegi la gent el que està agitat i el que està realment bé.
i bueno, estem preparant ja la festa amb moltes ganes i que el temps ens acompanya, sobretot. I tant. I endavant. Bueno, al final s'hi gita l'arròs, abans també gitava. Clar, és el que deia jo, vull dir que és una miqueta més de mostra. A més, tu no manes sobre l'arròs i sobre el temps, per tant, al final depèn del temps i depèn de la varietat, que n'hi ha que tenen més tendència o no, doncs se pot encara ensenyar més in situ i veure, disculpeu, este s'ha gitat, però igual se cega. Aquí ho aprofitem tot. Tot s'aprofita. En este cas. Colla de segadors, teniu una colla que és tradicional, l'aneu ampliant, teniu gent que es fixa en altres, com va això? Sí, cada any hi ha una colla de segadors, enguany som 14 segadors, 14 segadors, hi haurà 10 carros, un carriot, després ens vindrà també la rondalla Chinochano, i acompanyats pel grup de Jota de l'Aldea. Molt bé, perquè en principi els segadors fan la seva arribada, no?, pel Xoperal. A les 10 fem la concentració, l'esplanada de Joan de la Creu. Una volta estem tots allí, marxarem pel camí del Xoperal, està baix a l'ermita, i una volta arribéssim a l'ermita, els segadors començaran a segar, la rondalla Chinochano començarà a tocar la música, es faran ball de jotes, després se traurà l'arròs del quadro, una volta estiguessin fetes les garbes, i es tirarà l'esplanada per separar el que és el gra de l'espiga. I a la una del migdia els restauradors començaran a repartir les degustacions d'arrossos. Clar, també ho maridem, s'ha d'aprofitar a qualsevol ocasió, que fa molta calor i s'ha d'aprofitar que la gent tingui... Sí, també ens col·laborem tots els restaurants, bé, quasi tots els restaurants del poble i bars, i baixaran, hi haurà tapes d'aperitiu, hi haurà tapes d'arròs a 2,50 €, cadascú es compra la tapa, i el de beure que valdrà 1,50 €. I al mateix moment hem estat venent entrades a l'Ajuntament també, dels tíquets, però allà baix també s'ho podrà comprar qui vulgui i degustar els diferents arrossos que hi haurà, que cada restaurant farà el seu arròs. Molt bé, una mica de varietat, perquè a la gent li agrada veure com se fa el treball, però sobretot li agrada degustar, sobretot li agrada provar-lo. I una mica com a novetat, està esta trobada concurs d'Instagramers? Sí, bueno, s'havia realitzat en anteriors ocasions, a la Festa de la Plantada, si no recordo malament, però enguany hem volgut apostar una miqueteta més per a donar-li un caire més potent, no? I hem parlat en una fotoperiodista del territori per a fer de jurat, hem parlat també en un altre professional del sector del poble, i ells faran de jurat conjuntament amb els regidors i afectats pel concurs. I el primer premi són 150 € en efectiu, i el segon premi una estada a la Iaia Mercè, que és una casa rural del poble, i per últim un lot de productes de proximitat. Tota aquesta informació està penjada a la pàgina web, les bases, per qui les vulgui veure, i animem a tots els instagramers, i encara que no siguin instagramers, a penjar fotografies seguint les bases, i qui sap, de vegades no cal ser fotògraf professional per a fer una bona foto. Per atraure la imatge perfecta. Doncs ja ho saben, este cap de setmana el maridatge musical només l'han passat per damunt perquè ja està complert, però sí que en este cas convidar-los i fer-los saber d'aquesta festa de la sega, a partir de les 10 del matí a la finca de Rabanals, al voltant de l'ermita de l'Aldea. Irene, Pepe, moltíssimes gràcies per haver vingut i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres.